El temps s'escurçarà, els deserts floriran. Hi haurà més enfossaments de terres. Els terratrèmols seran més freqüents. Gràcies al més gran i digne de les persones, avui cada musulmà és conscient dels signes de la fi dels temps. A més, els veu amb els seus propis ulls i sap que nosaltres som els que vivim als últims temps. El profeta Mohammed, la pau i les bendicions d'Allah siguin amb ell, ens va deixar, als que vivim ara, una descripció detallada dels signes del dia del judici, perquè tota la umma estigués preparada. Però preparada per a què? Morir o complir la voluntat d'Allah? Convertir-se en la causa de la mort de tota la humanitat o portar-la a l'edat d'or? Per esperar humilment el destí preparat per a la humanitat per Shaitan? O per complir el testament del nostre profeta, la pau sigui amb ell, i construir un món on la vida humana sigui el màxim valor? Per què el més gran i el més digne de les persones ens va deixar el seu missatge sobre la fi dels temps, si tot està predeterminat i no podem canviar res? O potser podem? Podem. El profeta Mohammed, la pau sigui amb ell, deia: som la última de les comunitats, però la primera a qui demanaran les respostes. Això vol dir que no només podem, sinó que ho hem de canviar tot. Tota la umma té una gran responsabilitat per complir el testament del profeta Mohammed, la pau sigui amb ell. Ha arribat el moment que cadascú de nosaltres respongui a les preguntes: a qui estic seguint? Qui és per mi el profeta Mohammed, la pau sigui amb ell? Avui diem que estem preparats per morir per Allah, però estem preparats per viure per Allah? Ha arribat el moment de la veritat i de l'acció decisiva. Tots els que estan en silenci i inactius davant del dia de judici són esclaus del Shaitan. No et perdis, 10 de desembre de l'any 2022. Conferència internacional en línia, crisi global. Qui és el profeta Mohammed? La pau sigui amb ell per nosaltres.